Contes clàssics. Rip Van Winkle. Als Estats Units hi ha un riu molt llarg que s'anomena Hudson, pel famós capità Hudson, que va desaparèixer en un viatge fa segles. Avui dia encara no se sap què els va passar ni a ell ni a la seva tripulació. A la vora del Hudson hi ha molts pobles, i en un d'aquests pobles hi vivia un home molt trempat que es deia Rip Van Winkle. Tothom al poble l'anomenava Rip. Els seus fills l'adoraven i la seva esposa també. Però a vegades en Rip la treia de polleguera. I és que era un mandrós, però mandrós a la seva manera. Es podia passar tot un dia ajudant un veí a construir una tanca, però i les tanques trencades de la seva granja? Això ja ho arreglaria en un altre moment. Però aquest moment no arribava mai. Un agradable matí de primavera, el Rip i el seu gos, el llop, van anar a les muntanyes a pescar. Millor això que fer totes aquelles feines a casa. Mentre mandrejava vora un riu, va sentir tronar al cim de la muntanya. Val més que anem tirant, llop, si no ens enxamparà la pluja de ple. Però quan es van aixecar per marxar, el vent li va portar una veu. Rip Van Winkle. Rip Van Winkle. El Rip no era d'aquells homes que fugen cames ajudeu-me quan algú està en perill. Així que, obrint-se camí entre uns matolls, va arribar a un barranc profund situat entre dos cingles enormes. Es va quedar bocabadat. Un grup d'homes amb llargues barbes i estranys vestits jugaven a bitlles. El Rip se'ls va quedar mirant. Una vegada havia vist un quadre del capità Hudson i la seva tripulació, i aquests homes eren exactament iguals que els del quadre. Però no podia ser. O sí? Els homes continuaven jugant com si el Rip no hi fos, tret d'un que li va fer senyals perquè li posés cervesa d'un barril. El Rip no volia ser mal educat i, per ser sincers, tenia por. De manera que va servir la cervesa en unes gerres i els en va donar una a cadascun. I els altres van continuar com si res. Al cap de poc, el Rip es va calmar i es va posar a observar-los com jugaven. I llavors va pensar que ell també se serviria una cervesa. Era tan bona que se'n va beure una altra. I una altra. Li va començar a rodar el cap i es va haver d'estirar. En adormir-se, l'última cosa que va veure van ser aquells homes al seu voltant mirant-lo. L'endemà, el Rip va obrir els ulls amb l'encegadora llum del matí. Mai s'havia sentit tan estrany en despertar-se. Quan es va aixecar, li van cruixir els ossos. Sorprenentment, li havia crescut una gran barba blanca durant la nit. I la roba se li havia convertit en uns parracs. I on era el llop? Llop! El Rip va baixar a la muntanya corrents pensant que la seva dona i els seus fills estarien preocupats per la seva absència. Però en arribar a casa es va quedar agarratibat. Allà no hi havia res més que una pila de runes. Què havia passat? Aleshores se'n va anar al poble, però allà es va desconcertar més encara. Qui eren aquells desconeguts? D'on havien sortit aquells edificis? Què estava passant? El seu aspecte i atordiment van cridar l'atenció de la gent, però cap d'aquelles persones no semblava conèixer-lo. Soc el Rip Van Winkle. Ningú de vosaltres se'n recorda de mi? El Rip Van Winkle? Era el meu pare, però va desaparèixer fa més de 20 anys. Li vaig posar el seu nom al meu fill. Judith, ets tu, filla meva. Soc jo, el teu pare. Es van mirar als ulls mútuament. Tots dos havien canviat molt, però de seguida es van reconèixer i es van abraçar amb gran afecte. La Judith li va explicar la trista notícia que la seva mare havia mort feia 10 anys i que els seus amics també havien mort, tots menys un. Llavors l'home més vell del poble es va avançar i va confirmar que el Rip era efectivament qui deia ser. Però, Rip, on t'has ficat tots aquests anys? El Rip va explicar la història d'aquells homes estranys i de com s'havia passat els 20 anys dormint. Ningú no el va creure. Ningú tret del vell. Eren els fantasmes del Henry Hudson i de la seva tripulació, i el tro que va sentir era la partida de bitlles. Aleshores, la seva filla li va agafar la mà i se'l van portar a viure a casa seva. El Rip es va passar la resta dels seus dies explicant contes als nens del poble. Sempre que sentien un tro a les muntanyes, el Rip els deia que era el Henry Hudson jugant a bitlles. Els nens se'n reien, però el Rip no s'ofenia, ja que ell sabia que era cert perquè ho havia vist amb els seus propis ulls.